Bon dia i benvinguts a la Casa Navàs. És per mi un honor ser avui aquí per tres motius, principalment. Primer, per ser aquí, a la Casa Navàs, amb el que això significa a nivell de ciutat, un dels espais més emblemàtics de la nostra ciutat, per la casa, per l'arquitectura i per les persones que la van fer possible. En una època molt important, començaments del segle XX, que Reus era una ciutat de Catalunya, una època molt interessant. Després, per parlar de José Segrelles, un pintor viscut al Baire, i després per parlar de Remi Tomàs, perquè Remi Tomàs ens ha portat a José Segrelles a Reus, que és una dona que no està al Baire. Jo seré molt breu, només dir-vos que José Segrelles neix el 1885 i mor el 69, és coetani pràcticament del doctor Díaz, va coincidir amb l'Eduard Toda, i són uns personatges en una època que eren avançats, eren ments privilegiades, eren persones, José Segrelles comença a la llotja de València però acaba a la llotja de Barcelona, viu a Barcelona, es forma artísticament a Barcelona, participa de tot aquest moviment modernista, noucentista del moment, és col·laborador habitual de l'Esquela de la Torratxa, amb el que això significa, era el cartellista del Barça, i Barcelona se li va quedar petita i se'n va anar a Nova York, com Eduard Toda. I allà va tenir èxit. Llavors, després va tornar, perquè en 4 anys va fer 7 viatges en aquella època, que era un home molt atrevit, però mai va poder oblidar-se d'allà on havia nascut, que era el Baire, i que era del nucli d'alrededor de l'església a la plaça de la Diversió. I allà ell sempre va pensar que faria la seva casa, i la va fer. Una casa singular, com és aquesta, una casa amb res a veure, diguéssim, arquitectònicament, però amb la mateixa ànima, amb l'ànima d'algú que té coses a dir i que vol influir en la seva ciutat. I, a més, aquella casa té una biblioteca encara a hores ara, amb més d'11.000 volums, i la generació meva ens va donar l'oportunitat de descobrir tot el món, perquè allà va funcionar com una biblioteca de centre de lectura, com una biblioteca. Nosaltres anàvem a llibres xicotets, llegíem, vam descobrir el món de Juli Vernes, vam descobrir el mòbil, vam descobrir tot. I ell era un senyor gran que venia i ens deia: nenes, xiquetes, com us direu? Què feu? Estudieu, llegim i estudieu. Nosaltres no sabíem res d'ell, ho vam descobrir després. Bé, per tant, José Segrelles és un home que a nivell de la pintura del segle XX encara avui dia és molt desconegut, aquí, però d'aquí no. Després m'imagino que algú més us en parlarà. I després volia parlar de Remi. Remi Tomàs és una dona albairina, emprenedora, és una artista que sempre està preocupada per trobar noves maneres d'expressió, per crear un univers propi i que treballa la terra cosa. Treballa la terra, l'argila vermella de la vall i també la licorella blanca de la vall. I amb això què fa? O almenys és el que veurem després. Reinterpreta Segrelles i li dona una tridimensionalitat a l'obra de Segrelles, que era una de les coses que hi volia destacar. Si mirem els quadres de Segrelles, les fotografies, els cartells, veurem volum, veurem que els personatges surten de la imatge. I això és el que la Remi li dona aquest volum, aquesta tridimensió a l'obra plana damunt d'un llenç, damunt d'un cartell. Bé, jo només dir-vos, donar-vos agrair a la senyora Dolors per haver-nos convidat a casa de vostè, per haver convidat a Segrelles i a Remi Tomàs a aquesta casa, perquè tothom que aquest estiu passeja per aquí podrà veure nosaltres. Com que ja he preparat res, però bueno, l'únic que tinc que dir, com a representant de la Caranza, cada volta que es parla de Segrelles, per nosaltres és un honor i recordem allà en banda i allà parlen de Segrelles. En aquest cas, ja fa alguns anys, col·laboradors de Remi ho veu i tenen, o Remi ha tingut la preferència, per dir-ho d'una manera, ensenyar al món un poc més del que era Segrelles, sobretot per les il·lustracions o algunes de les il·lustracions. El convidar-nos a vindre sí, per nosaltres és un honor, perquè de lo que es parla de Segrelles, nosaltres, per nosaltres millor, difundir l'obra de Segrelles contra més millor.
I poc més, donar les gràcies a l'Ajuntament de Reus, a la senyora Dolors, que ho ha dit, o sigui, el nom me sembla molt. I això. I, a més, convidar-los, si volen vindre a Baida, convidar-los a que coneixen el Museu Segrelles, que allí hi ha una gran obra a representar de tot el que fes. Soc il·lustradora i ceramista. En esta mostra, de aquí podem veure que la meva principal influència en l'obra figurativa és l'obra de Segrelles. Sobretot les il·lustracions que fa en els anys 20-30 coincidint amb el modernisme català, amb tota la seva temàtica exòtica i orientalista. A partir de la meva implicació l'any 2009-2011 com a dissenyadora gràfica de la col·laboració del 150 aniversari del naixement de Josep Segrelles, pintor i il·lustrador nascut a Baida, decideixo iniciar una sèrie d'escultures a partir de l'essència de l'art de Segrelles, subratllant en totes elles els principals elements iconogràfics de les il·lustracions de la literatura universal que va internacionalitzar l'obra i la figura artística de José Segrelles. Des de l'any 2010, coincidint amb les pintades de l'Element, inicia un ambiciós itinerari d'exposicions amb el qual pretén mostrar a l'espectador els detalls més minuciosos de l'obra de Segrelles, oferint-los la possibilitat de descobrir-los i explorar-la a través de les seves escultures. La Casa Museu del pintor José Segrelles del Baida és l'epicentre de tot el que tendeix a difondre l'obra de l'il·lustrador universal. Va voler acollir, al costat de la seva obra original exposada permanentment a la Casa Museu, les primeres escultures ceràmiques que rendien tributs a Segrelles, iniciant així el programa d'exposicions amb les que, a més de donar a conèixer la recreativa faceta de ceramista meva, em sumo a divulgar i mantenir viva l'expectació i la curiositat de l'obra de qui m'inspira, que és José Segrelles. Per altra banda, Reus és la ciutat, com a Aixeroquí, el representant del canvi d'urbanisme i és on està la Casa Navàs del Lluís Domènech i Montaner, que és un dels grans del urbanisme. Es preguntaran per què faig il·lustracions ceràmiques. Tot un per què. Arriba un moment en què necessita tridimensionalitzar l'obra. En les il·lustracions de Segrelles veig possibilitats plàstiques infinites. Detalls que no s'aprecien, que s'esbrinen i són del tot importants per a la comprensió de l'obra. Adquireixen volum i potència en motius que van de la il·lustració. Sobretot això es veu en les il·lustracions ceràmiques de certes capitals, on, pot ser per l'època, hi ha detalls en les il·lustracions de Segrelles molt riques, però molt amagades possiblement per censura. Hi ha algun nut, alguna il·lustració, en fi, això es podrà veure en les il·lustracions, a partir de les il·lustracions originals. Les tècniques tradicionals escultòriques tenen unes prestacions plàstiques ben diferents a les que utilitza la ceràmica. La ceràmica és multidisciplinària. Requereix coneixements previs de belles arts, disseny, modelat i química, aunque no parega. Cada peça escultòrica ceràmica és una peça única, que ha estat modelada i cuita en unes condicions determinades, depenent del material plàstic utilitzat. No cau en les mateixes condicions una terracota de fang roig, evidentment, que no de fang blanc, sinó que serà constant en carbonat, que es ferro en cada un té unes condicions específiques per a la cuita i uns resultats plàstics finals. Alguna d'elles, inclús, veureu que tenen color i se s'ha cuit dues vegades perquè tenen decoracions amb vidrats que requereixen les il·lustracions. Com tenim les joies de Segrelles que tenen un colorit espectacular i l'única manera d'apropar-nos un poquet a lo que serà el conjunt de les peces en si requeria l'ús de vidrats, de molt de color. El color és el que dona el llenguatge, exactament, el llenguatge final d'aquestes il·lustracions de Segrelles, no són aquestes peces en concret. O una altra com és la massa blanca, que és la simple figura d'un ovoide, un ovoide, si no tinguera el color i blau que té, no representaria l'univers propi de lo que és la figura que hem de presentar, que al·ludís a la figura de la il·lustració de Segrelles.
i, bueno, poc més, que podrien estar, diguem, un munt de coses de cada una d'elles, però jo crec que quan les vegeu en directe, moltes vegades va una imatge incomparable i tot això. Moltes gràcies de nou a tots. Sí, Marita, jo també tancaré i tancaré també amb agraïments, com el signal de Marita, moltíssimes gràcies per tornar a acollir-nos, a acollir l'art i la cultura aquí a casa vostra. Jo crec que és una gran oportunitat que ens oferim, tant els propietaris de la Casa Navàs com els artistes, de poder gaudir d'aquest nom magnífic i que és tot un privilegi que tinguem l'oportunitat de poder visitar durant aquest estiu. Per tant, sempre moltes gràcies per estar al costat de la cultura de la nostra ciutat. L'artista, el director de la Casa Museu, gràcies també per oferir a Reus l'oportunitat de participar en la difusió de l'obra de Sagrelles. Per nosaltres és un gran honor també poder col·laborar-hi i posar el nostre granet de sorra. Gràcies per deixar-nos també gaudir-ne i conèixer quelcom més d'aquest gran personatge. I bé, dir-vos que Reus també és casa vostra i un agraïment molt gran. Per nosaltres, i més en un any tan especial com és la capital de la cultura catalana, és un privilegi també i bé engrossar aquesta programació i ens fa molt feliços poder difondre aquest gran personatge. Res més, ara veurem l'exposició, però jo crec que també un gran agraïment per fer aquesta aportació de... Jo sempre dic que els artistes, quan exposen la seva obra, fan un acte de generositat, perquè més enllà del que podem veure, sempre ens regalen un trosset d'ells mateixos també. Per tant, segur que ara la visitarem, serà fantàstic i moltes gràcies a l'Empar. Què li he de dir? L'Empar, a part de ser filla d'Albaida i avui està aquí en representació del seu municipi de naixement, és també una gran amiga. Hi ha moltes coses que ens uneixen, la gent que ens dediquem a la cultura i crec que hi ha com una connexió que sempre que no es trenca mai, no? Perquè sí, hi ha com un feeling i que també vull dir que va ser una gran regió de cultura d'aquesta ciutat i moltes gràcies per estar avui aquí, em fa molt contenta. I bé, i responent una mica al que ara estava escoltant també que explicàveu, que jo no conec Albaida, però crec que quan m'he començat a escoltar és un municipi, és una ciutat que crec que deu tenir moltes similituds amb la ciutat de Reus, per com m'explicàveu el tarannà del municipi. Per tant, una de les oportunitats també que ens està donant aquesta capitalitat cultural, més enllà de poder fer una programació extraordinària i de poder gaudir d'una manera extraordinària de la cultura i fer una aposta important per la cultura, és aquest agermanament i aquesta coneixença entre diferents territoris, perquè també és una gran oportunitat aquesta. Estem descobrint moltes similituds amb altres territoris, siguin de parla catalana, siguin inclús a nivell internacional. Per tant, us prenem la paraula. Vindrem a visitar-lo. L'únic que us demanem és que potser ens deixeu que sigui el 2018, perquè el 2017 ens està sent complicat per la gran activitat. I més enllà, escolteu, jo crec que també la reflexió que jo ara feia mentre us escoltava, aquests personatges, aquests artistes d'una època en què realment va ser una època molt rica per a la nostra ciutat, una època d'eclosió, una època, com ara també explicava l'Empar, de ments inquietes, de persones que pensaven més enllà i que volien descobrir, ments curioses. Jo crec que això és el que va fer gran aquella època, no? Suposo que tots els moviments, les circumstàncies del moment, socials, econòmiques, despertaven les ments de les persones unes inquietuds que jo crec que era el que feia que obliguessin la ment, que viatgessin, que coneguessin també altres cultures i d'aquesta manera van anar enriquint d'una manera enorme la nostra societat d'aquella època i ens van deixar un llegat que encara avui podem gaudir i aquí en la nostra ciutat d'una manera molt important, una presència molt important com és el modernisme, que només amb una primera mirada, sense entendre res d'art, ja t'adones compte que és l'eclosió d'una època molt important. Jo crec que en aquests moments estem vivint també uns moments històricament molt importants. Per tant, els artistes d'ara, quan presentem coses, us veig, penso, segur que els moments que estem vivint ara, d'aquí molts anys, també amb la inspiració d'aquests artistes que ara estan creant, també ens donarà un llegat que les persones que vinguin després podran gaudir, esperem, amb plena llibertat. Per tant, moltíssimes gràcies i ara si teniu alguna pregunta.